pastor. Amb ovelles. Ah, i com era aquesta cançó? Era així. Era un pastor que tenia tres ovelles. Era un pastor que tenia un ovelló. Ara ve Sant Ferriol, Valdaressi Déu vol. I el que toqui el tamborino ha perdut el flabiol. I després diu tots, tots, tots. Sí. Thank you.